L'espectre electromagnètic. Es coneix com espectre electromagnètic al conjunt de totes les possibles ones electromagnètiques que podem trobar en la natura. Però anem per parts i estudiem a poc aquest completíssim diagrama de l'espectre electromagnètic que teniu en la pantalla. L'espectre ve definit, en primer lloc, per tot el rang de possibles freqüències que poden tenir les ones electromagnètiques. Malgrat el diagrama comença amb ones des d'1 milió d'oscil·lacions per segon i acaba amb ones de fins a 100 trilions d'oscil·lacions per segon, aquestes no són necessàriament les que marquen els límits de l'espectre electromagnètic, sinó només del nostre estudi. Centrem-nos ara en les freqüències més baixes, les radiofreqüències. Són les que habitualment utilitzem per comunicacions de ràdio, televisió i mòbils. Els mòbils, concretament, emeteixen radiacions en un espectre molt habitual que s'anomena microones. Sí, com els forns on escalfeu el dinar. Per sobre de les radiofreqüències trobem tot l'espectre de llum, dins del qual la llum visible només representa un petit interval al voltant dels 10 a la 15 hertzos. Sí, la llum visible també és una ona electromagnètica. Per sota de la llum visible trobem els infrarrojos, que podem percebre en forma de calor, i per sobre els ultravioletes, de qui ens protegim a l'estiu posant-nos crema solar. Si seguim augmentant la freqüència, ens trobem amb els raigs X i els raigs gamma, entre altres. Aquests són els que provenen del que anomenem materials radioactius. Cal esmentar que els estels, com el nostre Sol, emeten radiacions pràcticament en tot l'espectre, però la nostra atmosfera filtra la majoria d'elles, deixant passar només les corresponents a l'espectre de la llum visible i de les radiofreqüències. Per fer-nos una idea clara del tipus d'ones que estem parlant, fixem-nos en les longituds d'ona, és a dir, en l'espai que recorre una sola oscil·lació d'una ona. Quan parlem d'ones de radiofreqüències, les emprades en telecomunicacions, les mides poden anar des del tamany d'un gran estadi de futbol a una petita bala de joc. Com major és el tamany de l'ona, menys ens afecta, ja que, en certa manera, ens permet surfejar sobre ella. Aquest exemple il·lustra molt bé el que acabo de dir. En aquest vídeo es va enregistrar des d'un vaixell l'enorme tsunami que va arrasar la regió de Fukushima, al Japó. Fixeu-vos que, en ser el vaixell un cos petit en comparació a la onada, surfeja suaument sobre ella. Però el continent, en canvi, és un cos gran en relació a la onada, per la qual cosa, els efectes que va tenir en impactar sobre el continent van ser molt diferents. Veiem aquí un altre efecte que es produeix quan una ona impacta sobre un cos d'unes mides similars a les de la seva longitud d'ona. El que es produeix en aquest cas és un efecte anomenat ressonància, que fa oscil·lar tot el cos al ritme de l'ona fins que acaba col·lapsant. Cal aclarir, però, que tant aquest exemple com l'anterior corresponen a ones mecàniques, que no es comporten igual que les electromagnètiques, però que ens serveix per il·lustrar l'efecte que tenen les ones sobre un cos. Tornem al nostre espectre electromagnètic. Com veiem, la longitud d'ona de les radiofreqüències és suficientment gran com perquè nosaltres, o les nostres cèl·lules, surfeixin sobre elles. En canvi, si ens situem en la franja que va dels infrarrojos fins als ultravioletes, passant per la llum visible, observem que les longituds d'ona ja tindrien la capacitat de fer vibrar les nostres cèl·lules i fins i tot, en el cas dels ultravioletes, podria fer entrar en ressonància el nostre ADN. Les conseqüències serien o podrien ser el seu trencament i a llarg termini el possible origen d'un tumor. Quan ens posem crema solar a l'estiu, com hem comentat anteriorment, precisament ens estem protegint d'aquest espectre de llum ultravioleta, ja que té prou d'energia com per poder alterar el codi genètic de les nostres cèl·lules. I si anem més amunt, els raigs X i els raigs gamma tenen el poder de fer ressonar les molècules i fins i tot els àtoms.
bé sigui del nostre ADN o de qualsevol altra part de l'organisme. Aquesta part de l'espectre és la que té realment un poder destructiu, i són les freqüències a les que s'exposen els astronautes quan surten de l'atmosfera, però també tot aquell que estigui a prop d'un material o d'un cos radiactiu. Així doncs, anomenem com a radiació no ionitzant aquella banda de l'espectre que no té prou poder com per fer vibrar, entre cometes, les nostres molècules, i per tant tenen un major poder destructiu. És a dir, és radiació ionitzant tot allò que va més enllà de la llum ultravioleta. Tot el que acabem de veure es relaciona amb el concepte de l'energia que transporta una ona. Cal molta energia per trencar una molècula i molta més per trencar un àtom, moltíssima més energia que per trencar un cos gran o macroscòpic. Per tant, definim com a radiació ionitzant aquella en què un paquet d'ones, anomenat fotó, transporta energia suficient per trencar molècules i àtoms. Una energia que es relaciona directament amb la freqüència. Com més elevada és la freqüència, més energia transporta l'ona. Il·lustrem aquest concepte d'energia per destruir un cos amb una metàfora. Com sabem, un cos que cau d'una certa alçada transporta energia. Com major sigui el cos, més energia transportarà i, per tant, més poder destructiu tindrà. Entre aquestes dues pedres hi ha una diferència de mida d'uns 10 milions. És a dir, que la de la dreta és uns 10 milions més gran que la de l'esquerra. Aquesta escala de magnitud és aproximadament la mateixa que si comparem l'energia d'un fotó de la Wi-Fi que tots tenim a casa nostra amb l'energia d'un fotó de llum visible que impacta sobre nosaltres durant tota la nostra vida. En efecte, un fotó de Wi-Fi representaria la caiguda a sobre nostre d'un granet de sorra. En canvi, un fotó de llum visible equival a la caiguda d'un meteorit. I recordem que la llum visible impacta sobre nosaltres de forma continuada al llarg de la nostra vida. Malgrat tot, la llum visible té un poder destructor 10 milions de vegades més gran que la Wi-Fi de casa. Espero, doncs, que tot aquest vídeo us hagi servit per comprendre totes les particularitats i ventall d'ones que podem trobar dins de l'espectre electromagnètic i fer-vos una idea dels seus efectes que poden tenir sobre nosaltres. Moltes gràcies i fins una altra.